diuen no hi arribi ni esclar. Com a molt si fa cànem, que aparentment és clavat, però que parca no col·loca, fa venir un bon mal de cap. Tant més jeure sota un pi i no sota un cocoter, tant més que en lloc del cori sigui el llac de Greugers, o que en comptes de taurons hi hagi ànecs i coloms. El que emprenyes tot el dia, que me'l passo envoltat d'herba que sembla Maria, però que és un mal de cap de veure-ho créixer pels marges i que n'hi hagi camps sembrats. M'han dit que han enxampat i faran cremar un camió d'herba que havia arribat per fer-nos oblidar el corcó, que el cannabis berguedà fa sortir els canutos borns. Em vaig vendre el que tenia, em van fer un crèdit al banc, em vaig endeutar per vida i vaig anar a comprar els encants, una ala delta d'ocasió i un llibre d'instruccions. Vaig pujar un turó, propeu la policia, era a punt de fotre foc els 1000 sacs de Maria, i amb ell els nostres somnis i les nostres alegries. Em vaig llançar cap al cel, endinsant-me en la fumera, que entre núvols i estels va sortir de la foguera, on s'havien mal guanyat tants mais de felicitat. Voltat pel verdós fum, tot volant i fent piruetes, gaudint d'aquell perfum, se'ls venien les siluetes. Allò era el paradís, no es pot pas ser més feliç. Enrilat d'orella a orella, fer els vincs tirabuixons, sabia els de baix que em deien baja el disparo, cabron. Doncs dispara, home, dispara, no em faràs tornar al teu món. Vaig cardar el cancel enllà, vaig creuar rius i muntanyes, vaig travessar la mar i em semblava ser a Jamaica, fins que em vaig despertar. Seia sota d'un pi, vora el llac de Greugers, i estaven allà amb mi 4 ànecs barroers. Tenia un sac de cànem, tenia un mai apagat i molt